I a cada Persones F dediquem un moment final a parlar de la proposta del dia, cada setmana d'un àmbit diferent: creativitat, ecologia, innovació, i aquesta setmana d'acadèmia universitària amb la professora de l'Escola Universitària Politècnica de Mataró, del Tecnocampus, l'Anna Llàtzer. Bona nit. Hola, Georgina, bona nit. Com estem, Anna? Molt bé, molt contenta que em convideu. Encantats de tenir-te. És el meu primer dia. El teu primer dia. Sí. Preparada, no, però? Sí. I amb una proposta prou interessant. Sí, he vingut molt corporativa i vull parlar d'una proposta, o que la comentem juntes, que comença per F. Que dic, ostres, tinguem una entrada a Persones F, això és important. M'agrada. Comença per F i es diu Fem Talent, que és un fòrum, és un projecte, vaja, que parla d'emprenedoria i d'emprenedoria femenina, que això està bé, i aquí que estem tu i jo, dues dones amb empenta. I el que fa, o el que té com a objectiu aquest fòrum, és potenciar o promocionar la igualtat entre homes i dones al món professional, a casa cadascú que faci el que pugui. Si n'hi ha a casa també millor. Sí, és important compaginar-ho. Doncs el que intenta és això, promocionar aquesta igualtat d'oportunitats entre homes i dones en el món professional i després gestionar el talent femení. I és una iniciativa que neix de la xarxa de parcs científics i tecnològics de Catalunya, en el qual el Tecnocampus hi forma part, i la xarxa de parcs, conjuntament amb altres entitats, doncs munten aquest fòrum, que ja han fet dues edicions i ara estan preparant la tercera. És necessari, doncs, encara reivindicar el paper de la dona emprenedora al món? Jo crec que una mica sí. És a dir, està bé unir-te, no?, en aquest món de globalització, com que al final les petites unions fan la força i fan avançar. Crec que les dones ens ajuntem i ens posem uns tacons i diem, escolta, que també som dones de negoci i podem arribar tan lluny com algú que porta una americana, doncs penso que està bé. Jo no m'obsessioni molt, jo em considero una dona emprenedora i treballo amb molts homes, i et diré més, jo treballo molt bé amb els homes, m'entenc molt. Per tant, però sí, sense obsessionar-se, però està bé crear aquests nuclis. Al final això, aquest fòrum, com altres coses, és un lloc de debat, de poder entrar a compaginar o compartir experiències. Al final, una trobada de networking és una excusa com una altra, no? I quina és l'actitud que hem de tenir les dones per reivindicar-nos avui en dia? Seguretat, no? Igual, jo suposo que... A mi m'agrada el punt que crec que tenim punts diferents amb els homes, no? Però això ho hem de jugar a favor. Aleshores, també hem de reconèixer els punts bons que tenen els homes. Ara parlo tota l'estona, negocis, no? Dins del món professional. I tant, i tant. Doncs jugar les nostres cartes, que a vegades aquestes característiques que podem tenir pel fet de ser dones o una facilitat en empatitzar amb la gent, per exemple, jo ho noto quan parlem amb clients o anem a vendre alguna cosa o intentes negociar, doncs empatitzo molt amb l'altre, no? O que som més sensibles o que tenim... Doncs això, posar-nos al lloc dels altres, que no vol dir que els homes no ho tinguin, potser també poden haver... Exactament, hi ha de tot com a tot arreu. Que tenim més intel·ligència emocional. Exacte, doncs sí, potser una mica d'intel·ligència emocional i saber una mica l'altre què pensarà i ja està, i potenciar-ho, i al final, doncs, escolta, fer equips, i uns equips on hi hagi homes i dones, doncs al final tot suma. Però no és un requisit indispensable per... no som millors. Fantàstic, igualtat. Igualtat, exacte, sí. Llavors, el fòrum aquest és una de les propostes que crec que està bé. El fan al febrer, que això és una curiositat. N'han fet dues edicions, que he dit abans, crec. Ara estan preparant la tercera i l'intenten fer sempre el dia 22 de febrer, que és el dia internacional per la lluita, diríem, dels drets d'igualtat salarial per raó de gènere, no?, una mica. Llavors, intenten sempre que coincideixi aquest dia. Aquest any que ve, el 2014, el faran el dia 21, perquè el 22 és un dissabte, i al ser com una jornada de treball, doncs creuen que hi haurà més gent divendres. I al final, al fòrum, doncs hi ha xerrades, hi ha taules rodones, hi ha classes una mica magistrals, i és una excusa, el que dèiem, per unir-se i dir, ostres, doncs tinc un projecte xulo, vaig allà i a veure qui veig i t'intercanvies targetes al final, no? És una trobada que pot ser... D'intercanvi. Sí, d'intercanvi. Doncs, Anna, se'ns acaba el temps perquè és molt breu aquest apunt, però ens encanta tenir-te aquí. Ens veiem d'aquí unes setmanetes, d'aquí 3 o 4 setmanes. Et tornem a tenir aquí, t'avisarem i parlarem d'això, d'acadèmia universitària i de tot el que ens envolta, també de les dones, òbviament. Gràcies, Anna Llàtzer, i bona nit. Bona nit.
I vosaltres ens podeu seguir a partir del 2.0 de les xarxes socials buscant-nos simplement per Persones F. Persones F a totes les xarxes socials que us acudeixin i allà hi serem. Bona nit i sobretot recordeu sempre tenir aquest factor F als vostres llavis. Fins aviat.